La diputada y delegada de Memoria Histórica de la Diputación de València, Rosa Pérez Garijo. Bon dia. Bon dia, Marta. El Partit Popular ha signat amb Vox que la Llei de Memòria Històrica es transformarà a Andalusia en una llei de concòrdia. Com han rebut la notícia? Home, pues evidentment en preocupació. Nosaltres sempre ho hem dit, no? Que les polítiques de memòria històrica se tenien que haver fet fa molt de temps, que hem tardat molt en dur-les en la mà. Damunt en Andalusia, que se va aprovar fa relativament poc, com a més a més l'organització de la que jo formo part, Esquerra Unida, va treballar molt, pues veritablement va ser molt avançada i bueno, lo que ficava de manifest era la importància de fer polítiques de memòria, de justícia i de reparació, i que evidentment pues, això significa que en aquesta derogació pues, bueno, tot aquest treball que s'ha de fer, que en realitat és el verdader treball que s'ha de fer per a tancar ferides, pues no se va a realitzar. I quines conseqüències pot tindre exactament la derogació de la Llei de Memòria Històrica? O senyora Garijo, sabem alguna cosa més de per on anirà aquesta Llei de Concòrdia que posa en este document que han signat Partit Popular i Vox? A veure, el que està clar és que dir que se va fer una llei de concòrdia simplement és perquè no van a dir que no van a fer res. O sea, realment el que van a fer és derogar la Llei de Memòria Històrica. Jo crec que una qüestió fonamental de la Llei de Memòria Històrica que s'està duent endavant són el tema de les exhumacions. El que no pot ser és que ja arriben tard en el tema de les exhumacions, que les famílies pues, ja són molt majors, en molts casos ja no viuen ni els fills, estan els nets, i que s'ha tardat 43 anys en exhumar, i que això vol dir que ara en la derogació d'esta llei vol dir que les famílies ja no ho veuran, que no se va fer, que com és una qüestió de mínim d'una democràcia, no? Que és exhumar les fosses comuns, o fer polítiques clares per a que se sàpiga què és el que va passar en la història més recent i més fosca del nostre país, i que és fonamental perquè nosaltres sempre ho diguem, no? Que un país que no coneix la seva història tendeix a repetir els mateixos errors, i jo crec que possiblement el fet que aquesta força hagi aparegut ara a l'estat espanyol, no? En aquesta força, té molt que veure en que una part important de la població no sap realment el que va passar en aquest país pues, bueno, en els seus 40 anys de dictadura, el foment d'odi d'aquest partit, i que si tal vegada se conegués el que havia passat en aquest país, no tinguem el perill de tornar a repetir la història. Es pot això contagiar, es pot aplicar aquesta decisió que acaba de prendre, qui agafa els comandaments a Andalusia a altres territoris, per exemple, ací a casa? Pues evidentment, o sigui, si n'hi ha una majoria parlamentària que ho permetís, pues, se pot derogar la Llei de Memòria Democràtica que, bueno, que hem aprovat en esta, que s'ha aprovat en esta legislatura, no? Que a veure, el preocupant és que s'han tardat molt en aprovar aquestes lleis, que això se tindria que haver fet al principi de la democràcia, després d'aprovar la Constitució. Tal vez allà és un poquet tardant a poc, però si tenia que haver dit endavant, s'han ara i que, bueno, que veiem que, bueno, que en la plegada de determinades polítiques pues això se pot quedar en no res, no? I que això és molt necessari precisament per tancar ferides i perquè la democràcia siga de deberes. Avui hi ha novetats pel que fa a les negociacions per a exhumar les restes de Franco. El secretari general de la Conferència Episcopal Espanyola reconeix que la cripta de la Catedral de l'Almudena, que pertany a la família del dictador, no és el lloc més adequat. S'ha de buscar un altre lloc. S'està tardant massa? Home, jo crec que, bueno, que s'ha tardat massa. O sigui, des del nostre punt de vista s'han tardat 43 anys. O sigui, és una de les altres qüestions que no té cabuda en un sistema democràtic, que és que un dictador tinga un mausoleu. Això és algo incomprensible, s'ha tardat molt fins anys, i bueno, el que n'hi ha que fer és no demorar-lo més.